tot seguit faran l'entrada els representants d'àmbit local. Rebem des de la comarca veïna de la Selva de colors són els meus somnis, tot i que ja m'he llevat i la son no ve a veure'm quan la lluna s'ha aixecat. Salto i salto sobre els núvols, sembla que pugui volar. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap per avall, quan et crido a la muntanya i l'eco va contestant, quan et faig amb margarides la polsera de colors. Vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Un dia gris el pintes de colors. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. aplaudiment a la primera candidata, la Laura Carles Sorós, acompanyada del senyor Josep Romaguera, regidor de l'Ajuntament de Tordera. Alessandra García Vega, acompanyada del senyor Rafael Matres, regidor de l'Ajuntament de Tordera. Com bombetes, els meus llavis riuen fort. No puc amagar el que sento quan em mires tan de prop. Donem pas a la Pobilla i la Nera Tordera 2009, que ens han representat durant tot aquest any arreu la geografia catalana. També, com a manera molt especial per a ella i també per a tots nosaltres, demanaríem a la tordarenca Laura Massagú, Pobilla de les comarques barcelonines, que ens dirigeixi unes paraules. Fa un any, jo era aquí darrere, allà on són ara en Marc i la Maria, amb l'Oriol al meu costat, acomiadant-me com a Pobilla de Tordera 2008. I poc imaginava llavors que al futur em tenia preparada una sorpresa, com la que avui em porta aquí, és la banda que vull fer amb molt d'honor i amb molt d'orgull i sentiment pel meu poble i pel meu país. Fa 2 anys vosaltres em vau donar l'oportunitat d'entrar en el pobillatge i de viure, com vaig explicar en el programa, en l'escrit que vaig fer pel programa de Festa Major, una experiència única per tot jove català i amb estima pel seu poble i a la seva terra. Per tant, crec que avui us he de donar les gràcies perquè si no hagués sigut per vosaltres en aquell moment, jo, evidentment, avui no tornaria a estar aquí dalt. Per tant, moltíssimes gràcies a tots. Abans de descobrir qui seran el nou hereu i la nova Pobilla de Tordera 2010, és el torn que la Maria i el Marc ens expressin les seves paraules de comiat com a Pobilla i hereu vigents encara. Voldria resumir en poques paraules el que m'ha portat aquest any, tot i que és molt difícil de descriure-ho i no trobaria les paraules adequades per expressar-ho. Així que, res, són pobles, carreteres, finalment he pres el palès, amics, riures, festes, alegria, desconnexió, son, calor, moments de felicitat, moments motius, moments d'esgotament, després de 3 o 4 dies sense dormir. I res, aquest any he conegut persones meravelloses, amics que em quedaran per sempre, que estan aquí baix i tots els que no hem pogut venir també. El pobillatge m'ha ensenyat a estimar. M'ha ensenyat a estimar els amics, que són tots els que tenim aquí baix,
I també m'ha ensenyat a estimar i valorar molt més els amics que tenia de sempre, que també estan per aquí. Bé, i ara unes paraules per en Marc, el meu hereu. Han sigut molts pobles, molts nous amics, molts moments, moltes festes, molts riures, cants al cotxe amb el flash. I molta bogeria, i sempre al teu costat. Tot i que sempre em dius que sóc un desastre i et rius dels meus comentaris. He pensat que us hauria d'explicar què ha estat per mi el pubillatge, en poques paraules, mostrant-vos conceptes clau, com per exemple el sentiment. Sona molt retòric, sona molt malament, potser sona molt pesat, molt carregós dir sentiment cap a la teva terra, però estar orgullós del teu poble, estar orgullós del teu país, és un sentiment que t'omple molt. I la veritat és que entrant al pubillatge, tot i que jo sempre he estat català, he entès que és ser català i he après a ser més bon català. Després també cal dir que per mi ha estat un honor poder entrar a cada poble i dir que els presentadors diguessin hereu de Tordera, entrar i saber que represento el meu poble, que represento Tordera. I se't posen els pèls de punta d'entrar també avui i veure tots els companys que t'estimen, que t'abracen, que t'aprecien, i això és un altre dels sentiments que tens, sentiments d'amistat, d'amor cap als teus amics. I sense més preàmbuls donem pas a l'elecció de la nova pubilla i el nou hereu de Tordera 2010. Així que, Marc i Maria, sisplau, fareu uns 5 cèntims de com ho esbrinarem. Que l'anirem col·locant a cada un dels candidats i candidates. Llavors ells, quan diguem, no sé, 3 o ja o que sigui, hauran d'agafar per les puntes de baix i aixecar-lo ben amunt fins a dalt. De tot. Llavors descobrirem qui és el nou hereu, qui és la nova pubilla de Tordera 2010. 1, 2, 3, ja! Pubilla de Tordera 2010, Laura Carles Turó. Hereu de Tordera 2010, Aitor Nogueró López. Moltes gràcies a tothom i també agrair a tots els comerciants i establiments de Tordera que han col·laborat amb nosaltres de manera desinteressada a l'aparador de Marquès. Només això, moltes gràcies i visca Tordera, visca Catalunya i visca Pubillatge. Donar-vos les gràcies per haver-me votat i no sé, espero disfrutar d'aquesta experiència perquè el que m'han explicat és inolvidable i res, estic molt contenta per moltes gràcies. Amb aquest acte posem punt i final a la commemoració del 50è aniversari